Bon dia a tothom. Avui aquí a l'Ajuntament del Castell estem orgullosos de presentar aquest acord que tenim a l'Ajuntament amb el Consorci de Residus i Energia de Menorca per construir aquesta planta fotovoltaica que serà una aposta que nosaltres sempre hem defensat contra el canvi climàtic i per les energies renovables i per poder contribuir en aquesta ajuda contra aquest canvi climàtic. Nosaltres, el Castell, teníem un terreny que està situat a Trapoconet, que està al costat de la planta desnitrificadora. Aquest terreny té més de 20.000 metres quadrats i una part d'aquesta la cedirem en el consorci per poder construir aquesta planta fotovoltaica. I bé, nosaltres creiem molt en la col·laboració interinstitucional, que això fa que hi hagi unes sinergies i que puguem complir aquests objectius més fàcilment. I el principal també de tot això, a part de que l'administració s'implicarà, és que també donem opció a que se socialitzi aquesta planta fotovoltaica. Això vol dir que tindríem petits inversors, que serien gent del poble o de fora poble, que podrien invertir en petites inversions per poder contribuir en aquest projecte de socialitzar i de poder contribuir a crear energia renovable. Val? I en aquest sentit nosaltres estem molt contents i creiem que anarà molt bé, que serà una cosa pionera a Menorca i que serem el primer municipi que ho tindrem i que ho implantarem. Bueno, és una satisfacció poder presentar avui aquest projecte de Trabuconat, que és el primer de Menorca i de les illes que tindrà aportació de capital social, per tant, de la societat menorquina. Aquest projecte s'inscriu de ple dins el que és l'estratègia Menorca 2030, que és, com sabeu, el document que marca el camí cap al canvi energètic, cap a les energies renovables a la nostra illa. Nosaltres sempre hem dit que aquesta transició energètica ha d'anar lligada també a una transició social en el sentit que els menorquins i les empreses menorquines s'han d'implicar en sectors actius en tot el que és aquest canvi. I resulta evident que aquest projecte encaixa perfectament amb aquest objectiu. A més, aquest projecte té per nosaltres una altra virtut que és que evidencia, és un exemple de col·laboració entre diferents administracions que sempre solen ser aquests models de col·laboració els que a la llarga donen més bons resultats. L'Ajuntament del Castell ha posat el terreny, el Consorci de Residus i Energia de Menorca farà una aportació de 237.000 euros i després també, a través de l'Institut Balear de l'Energia, el govern també participarà d'aquest projecte. És un projecte que té 1,7 megawatts de potència, la qual cosa permetria assumir una mica més d'un 15% del consum energètic del Castell. Per tant, per nosaltres és un projecte molt important. És un projecte que pensam que ha de ser un model a seguir. Felicitem el Castell per la iniciativa, per voler sumar els esforços i a partir d'aquí, com dic, és primer d'esperar molts altres. Bé, bon dia a totes i tots. Primer de tot, agrair la hospitalitat, tant a la Baldassa del Castell com al Consell Insular de Menorca, i de tenir l'oportunitat de presentar aquesta plaça d'armes, aquesta esplanada del Castell, un projecte que forma part de l'estratègia de renovació energètica per la que ha apostat molt ferment, amb molta fermesa, tant el govern de Balears com el Consell Insular de Menorca. És el parc de Trapoconet, com molt bé ha dit la vicepresidenta del Consell Insular, és un projecte d'un 1,7 megavatis, que jo crec que té dues dades que hem de destacar. La primera, que és un projecte que està d'alguna forma monitoritzat per l'Institut Balear de l'Energia, per tant és una de les primeres apostes de l'Institut Balear per encapçalar
un projecte d'energia, de transició energètica com aquest del parc de Trepuconet. Igualment, i ja l'ha dit la batllessa abans, el tema de que sigui un parc socialitzat, és a dir, la participació ciutadana, no sols a fer una aposta per la renovació energètica consumint energia neta, sinó produint, convertint-se en productors d'energia neta, jo crec que és l'element diferencial d'aquest parc i que esperem que sigui el primer de moltes experiències en aquest mateix sentit, perquè sense la participació ciutadana difícilment podríem xerrar, podríem parlar d'una transició justa. I és important que la transició energètica, que segueix sent absolutament estratègica pel govern de les Illes Balears, perquè com vàrem dir aquest matí a l'Ajuntament de Mahó, el canvi climàtic està aquí i no s'ha anat perquè hagi vingut la pandèmia provocada per la Covid-19. El canvi climàtic, hem de combatre el canvi climàtic, hem de lluitar contra el canvi climàtic i projectes com el parc de Trepuconet aquí a Es Castell són fites importants per aconseguir que en un futur molt proper a Menorca sigui una isla pràcticament que no tinga cap dependència dels combustibles fòssils, que millorem la vida, que millorem la qualitat de vida de tots els ciutadans i ciutadanes de l'illa de Menorca. Moltíssimes gràcies. Fa menys d'un any es va crear l'Institut Balears Energia i se va crear amb dos motius principals. D'una banda, per avançar i acompanyar aquesta transició energètica arreu de les Illes Balears, de l'altra banda, per fomentar la democratització de l'energia. Vull dir, sempre ho deim, hem de canviar el mix elèctric i hem d'apostar per les energies renovables, però això no passa per seguir amb un model que ara mateix no permet o no facilita que els beneficis quedin allà on se produeix energia. Per tant, apostant fermament per la producció de proximitat, per la producció participada per les administracions, però sobretot participada per aquells que viuen i treballen a l'entorn de les instal·lacions. Per tant, apostant per un model, i aquesta és la primera de les passes, per un model en el que els beneficis quedin en el castell. Vull dir, serà un dels primers projectes que iniciarem i estem molt satisfets de que se pugui fer en col·laboració amb altres institucions. Sense aquesta col·laboració segurament molts de projectes no podrien sortir endavant i esperam que siguis primer de molts altres projectes. Moltes gràcies.